En el nostre cel, creiem que tant el coneixement com la cultura es preserven quan es transmeten a les noves generacions. Ho poden demostrar tant a les històries que conten les estrelles al cel com les rondalles a les Illes Balears. Per això, els nostres joves defensaran aquesta proposta. Quina estrella i exoplaneta hem escollit? Hem escollit l'estrella WASP 166 i l'exoplaneta WASP 166b, que es troben a la constel·lació Hydra, i l'exoplaneta es va descobrir el 2019. D'on han tret els noms? Els han tret d'una rondalla mallorquina titulada Nefilet d'Or. Aquesta és la rondalla on s'han inspirat per posar els noms a l'estrella i a l'exoplaneta. Tracta sobre una nina que es diu Catalina, que un dia es va trobar pel carrer una serp daurada, però va pensar que era un fil d'or. Se la va dur a casa seva i la va criar. Un dia la serp es va escapar i es va convertir en una serp marina, però li va concedir un do. Cada vegada que ella es pentinés, desprendia del seu cabell or, perles i diamants. Ara vos explicarem les similituds que hem trobat entre la rondalla i els noms. Quin nom hem escollit per l'estrella? El nom de l'estrella és Filet d'Or, perquè la rondalla que hem escollit tracta sobre una serp marina daurada i l'estrella també és de color daurat. L'estrella es troba a la constel·lació Hydra, que representen la forma d'una serp marina, com la serp Nefilet d'Or. Quin nom hem escollit per a l'exoplaneta? El nom de l'exoplaneta és Catalineta. L'exoplaneta tarda 5 dies a completar la seva òrbita de translació al voltant de la seva estrella. 5 dies allà és un any. Això vol dir que la seva òrbita és molt propera a l'estrella. L'exoplaneta és jove, ja que amb la temperatura tan alta que té i és un planeta gasós, si no fos jove ja s'hagués desintegrat. La Catalineta era una nina petita, com el seu radi orbital i tamany de l'exoplaneta, que és més petit que el de Júpiter. Aquesta ha estat la nostra proposta. Gràcies. Esperem que vos hagi agradat tant com a nosaltres fer aquest projecte. Perfecte. Bon dia a tots, moltes gràcies per ser aquí. Com heu vist, aquestes les vídeos ens han permès enguany celebrar el primer aniversari de la Filet d'Or en el firmament. I això va ser perquè en aquest vídeo van participar en Expo 2022, que estava organitzat per la Unió Astronòmica Internacional. No va ser sols aquesta proposta, el fons cultural que teníem, que és mossèn Alcover, les rondalles mallorquines, sinó també a tot el suport que van tenir per part de la societat balear. Vau veure tot l'equip aquí, però es mantien no tot l'equip perquè fins i tot hi va haver moltes altres institucions, com per exemple els alumnes de cada un dels instituts i dels centres educatius que vareu participar. El primer de tots va ser el Col·legi Bisbe Verger, que va participar a la primera edició del nostre concurs, del concurs que tenim avui muntat, i que gràcies a això mossèn Alcover el tenim en el firmament a través de la seva obra, que és Nefilet d'Or. Molt bé, però no només va ser el Bisbe Verger, també tenim Cies Marc Ferrer, de Formentera, Cies Joan Alcover, que també està avui aquí, Cies mossèn Alcover, que també hi sou, i el Centre d'Art i Pintura de Satelier Miguel Ángel Delgado, que ens va delectar amb aquest tipus de dibuixos i pintures. Com vàrem fer amb tots aquests instituts, moltes activitats divulgatives, interdisciplinars, que combinaven tant les arts com les ciències, i això em va permetre que la nostra proposta fos acceptada. Una de les activitats va ser intentar veure Nefilet d'Or a través de telescopis des de terra, però per mal temps o perquè justament quan vam anar no era l'època, no ho vàrem poder veure, i esperam avui, aquest dia d'avui, al vespre, poder arribar a veure Nefilet d'Or.
com ho feim nosaltres per observar i per estudiar les estrelles sense aquests problemes de temps, o sigui, temps atmosfèric o de temps de telescopi, perquè nosaltres ho podem veure sempre, doncs empleam satèl·lits espacials. Aquests satèl·lits, com per exemple el Plato, que és l'observatori de trànsit d'exoplanetes. Aquest que serà llançat en el 2026, però en tenim molt d'altres en el cel que ja estan funcionant. Plato són les sigles del filòsof grec Platón, però ell deia que els nostres sentits ens enganyaven i que no eren capaços d'arribar a la realitat. Això passa un poc el mateix en els telescopis, perquè les estrelles estan molt, molt en fora i els exoplanetes no són capaços de veure-lo normalment directament i ens hem de conformar en les sombres. Nosaltres sabem, per exemple, en aquest cas, tots sabríeu què són aquestes figures, perquè teniu ja raonat i sabeu que aquelles figures se corresponien a unes ules, com podeu veure aquí. I bé, com us he contat, en les estrelles feien el mateix, nosaltres miram a un punt en el cel que sabem que se correspon, perquè en tenim una molt a prop, en el Sol, o una estrella similar. Veiem com varia la seva llum en el temps i quan veiem que ara mateix farà una baixada d'intensitat és perquè hi ha un cos que passa per davant. Llavors s'han detectat un exoplaneta en aquest cas. Però no sols això, en els canvis de la intensitat lumínica poden sentir els sons que travessen l'estrella d'una banda a l'altra i saber a quin tipus d'estrella és. Aquestes missions el que volen trobar són planetes com la Terra que estiguin al voltant d'estrelles com el Sol i que estiguin a la zona d'habitabilitat. Això el que vol dir és que hi hagi aigua a la seva superfície. Però mentrestant el que fem és trobar molts altres tipus de sistemes. Tenim sistemes amb estrelles més calentes, més fredes, més denses, com són els púlsars. Tenim molt més calentes que fan que l'atmosfera dels exoplanetes se vagi perdent. Tenim sistemes múltiples amb molts de planetes. En el contrari, tenim sistemes amb diverses estrelles o inclús tenim sistemes que tan sols són un exoplaneta que erra per tot sol a la Via Làctea. I això, tota aquesta varietat de sistemes, el que va fer va ser que els proposàs en els instituts que participau enguany a la segona edició, que són el Col·legi Bisbe Verger, el mossèn Alcover, el Joan Alcover i el Santa Maria d'Eivissa, que proposàssiu donar-los nom amb diferents trets característics de les illes. Hi ha una gran varietat i, com podeu veure, tenim propostes literàries, com són les rondalles eivissenques, en aquest cas. També tenim flora i fauna, en l'estepa joana, tenim geologia, en somarès, tenim festes i tradicions, en els dimonis, també tenim arquitectura, en el castell de l'Aró, orografia i també tenim meteorologia. I vos he de dir que amb aquesta varietat de temes no tenim res que d'envejar en el concurs internacional Name It Worlds, perquè també hi ha tota aquesta varietat, és com si tinguem un petit món. L'any passat nosaltres vam batejar una Filadòina Catalineta, que és una proposta literària, però també hi havia el gigant croata Regok, tenim la proposta del País Basc, que és una expressió típica de la llengua basca i que després en Itziar Garate ens explicarà un poc per què van triar aquest nom. Tenim també geografia en la illa de Tailos, del país de Bahrein, la proposta tailandesa, que és sobre geologia, orografia en el riu de Kènia Macombe, també flora en la proposta xilena Tajai i meteorologia en la de Puerto Rico, en la proposta puertorriquenya Guataubá, que és una deïtat de la pluja.
I bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Ara vos presentaré el jurat, que és el que ha permès que aquesta edició tinguéssim tantes propostes i poder fer tota... Tenim jurats tant d'instituts nacionals, com són el Centre d'Astrobiologia, tenim la nostra pròpia universitat, la Universitat de les Illes Balears, tenim la Universitat de València, però també tenim universitats i centres d'altres països, com són l'Instituto Nacional d'Astrofísica d'Itàlia o, per exemple, el Centre de Lisboa, o també tenim una universitat de Florida. Bon dia a tots, moltes gràcies per estar aquí. Vos presentaré, tenim l'Albert Domingo Guerau, que és del Centre d'Astrobiologia. Tenim la Belén López Martí, de la Universitat CEU Sant Pablo. I tenim en Vicent Martínez Badenes, que és de la Universitat Internacional de València. Moltes gràcies a tots per estar aquí. Bon dia. Bon dia a tots. Bon dia. Bon dia. Vos volia demanar com ha estat això, com ha estat aquest procés de veure totes aquestes propostes i com ho heu fet. Albert, si... Molt bé. Ha estat bé, en el meu cas ja també vaig participar a la primera edició, així que aquest any realment és molt important que hem tingut ja 4 instituts participants, hem rebut, no pareix que eren 27 propostes i ha estat un plaer realment veure que la gent jove s'interessa en l'astronomia i en la cultura de les Illes Balears. I jo ho agraeixo molt, poca cosa més que dir, que realment us animeu i a veure si podem aconseguir que aquesta iniciativa continuï any rere any. Molt bé, moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies a tots per estar aquí i ara anem a veure com fem, si me voleu comentar, Belén o Vicent, les mencions i els premis que tenim per avui. Jo vull ja felicitar a tots els participants perquè han sigut unes propostes, com tu has dit, molt variades i molt interessants. A vegades les analogies que han trobat entre la fauna, la flora, la cultura i les estrelles. I després tenim 2 mencions. Una és una menció científica, aquella proposta que ens ha paregut que lligava millor la ciència i tenia una proposta científica una miqueta més completa en la proposta que feien per als noms dels sistemes. I una altra menció creativa a la proposta que ens ha paregut més original o més ben treballada en l'aspecte creatiu. I ja farem després, ja direm qui han sigut els guanyadors, no volem fer spoilers ara. I queda tota la votació del públic. Sí, després tenim... La votació del jurat i la votació del públic. Sí, tenim la votació després del públic, que vos explicaré un poc com va, però abans d'explicar-vos la votació, un fort aplaudiment, per favor, per el jurat. Tenim el Col·legi Bisbe Berger, a la sala tenim el Joan Alcover, Cies Joan Alcover, tenim Cies mossèn Alcover, però en fora tenim a Eivissa, que no podem venir tot per raons òbvies, i ens agradaria contactar amb ells. Bon dia a tots, me sentiu des d'Eivissa? Feis així en les mans, si me sentiu.
Bé, no sé si mos sentiu, espero que disfruteu també de la llada des d'allà i moltes gràcies per ser-hi. Recordeu-vos de votar, I ara, xerrant de les votacions, passarem a explicar-vos com heu de votar. Tenim aquí la pàgina nostra del nostre cel i per votar la proposta predilecta el que hem de fer és pujar aquest botó d'aquí. Tenim 8 propostes que votar, són 2 de cada institut. Ens hauria agradat molt que hi hagués hagut més slots, diríem, per poder votar més propostes, perquè sincerament hi havia propostes molt bones que s'han hagut de quedar fora. I aquí el que vos demanam és, quan això estigui obert, que serà després de les presentacions, aneu a la pàgina del nostre cel o també en el directe de YouTube baix teniu un link per anar directament en aquesta enquesta i haureu de votar les 3 que més vos agradin. No podeu votar, òbviament, 2 iguals, no? Aquí teniu les 8 propostes, ne pitjau una per la primera, una altra per la segona i una altra per la tercera. I això és tot. Després, en el final, vos donarem els resultats de la votació del públic. Molt bé, i ara anem a passar a les defenses. I ara el primer grup que passarà a defensar és el grup del Viva Verger de l'Estrella del sistema TOI 969, el grup 3. Per favor, un aplaudiment. Recordeu, per tots els grups, només ho diré ara, teniu un màxim de 3 minuts. En els 3 minuts en Joan vos dirà... Me sent, Joan? En els 3 minuts en Joan vos farà 3 minuts i heu d'aturar, perquè si no se vos posarà el vídeo i no se vos sentirà. Ui. Molt bé, Eloi. Moltes gràcies. Podeu començar. Bueno, hola, yo soy Nemila y hoy vos presentaremos nuestro exoplaneta TOI 969. Ahora mi compañera os informará un poco más sobre el tema. Hola, yo soy Amaya y bueno, nosotros hemos elegido los nombres para nuestros exoplanetas guiándonos en la rotación que hace alrededor de la estrella y también según los nombres de los personajes del libro de las bestias de Ramón Llull. Hola, yo soy Juan Ramón, buenos días a todos y ahora os explicaré las razones por las que hemos escogido estos nombres. La estrella TOI 969A, la estrella es tipo K y se llamaría León porque es el rey de los animales. Después, TOI 969B sería el gallo. Le hemos puesto gallo porque este es el nombre que, como era el más fiel del león y la órbita del gallo es perfecta, así que hemos escogido ese nombre. Después hemos escogido para TOI 969C, hemos escogido Renard porque tiene su rotación, es una órbita excéntrica, que significa que su rotación no es perfecta. Y el libro de Ramón Llull, Las bestias, Renard, que es un zorro, traiciona al león haciéndose pasar por un amigo, cuando luego lo traiciona. Y pues... Moltes gràcies. Hola, bon dia. Jo soc Nemila i jo la Maya i avui vos presentarem el nostre projecte. El nostre planeta s'anomena TOI 969B i TOI 969C, amb l'Ester. Hem pensat que el nom perfecte dels planetes d'aquest sistema siguin Renard i el Gai. Té una explicació, ja que els noms havien de sortir del llibre de les bèsties de Ramon Llull. El planeta anomenat Renard, TOI 969C,
té a veure amb la seva òrbita excèntrica, ja que narrat en la història és una guineu que traeix el lleó, que és el rei dels animals. L'estrella s'anomenaria el lleó, ja que ell és el centre de la història, i tots els animals obeeixen a tot el que diu, ja que ell és el que mana. I l'altre planeta, TOI 969b, s'anomenaria el gall, ja que la seva rotació al voltant de l'estrella és molt propera. I en la història el gall és el millor conseller del lleó, i mai no el va traicionar. L'estrella és tipus K. Moltes gràcies per escoltar-nos. Per favor, que pugin a l'institut Joan Alcover, els Búgers. Bon dia a tothom, jo soc na Clara. I jo sóc en Ferran, som membres dels Búgers, un grup de 6 Joan Alcover. I primer de tot ens agradaria donar-li les gràcies per haver-nos convidat a estar aquí amb vostès aquests dies. Ens ha fet molta il·lusió fer aquest projecte, però el que més il·lusió ens ha fet ha estat ser triat entre tants bons projectes. Encara que al principi no teníem gaire clar com havíem de fer aquest projecte, al final ens ho hem pagat molt bé en totes les seves etapes. Com que no sabíem quina constel·lació triar, vam decidir fer un homenatge al nostre professor de matemàtiques, que ell sempre diu que el número 23 és el millor del món. Aleshores, per molt de motius que ara no podem explicar, vam triar el número 23. Per fer-li aquest homenatge vam decidir triar l'exoplaneta i les estrelles que es trobessin en la posició número 23 de la llista proporcionada per la NASA. Ara ja sabien quina constel·lació triar, però quin camp semàntic podíem fer servir? Per triar el camp semàntic, primer se ens va presentar l'opció de les illes, però tenim un problema amb les illes, i és que la vegetació del nostre arxipèlag és molt semblant i no hi havia ningú tret que les fes especials com per poder triar el nom. Per tant, varen passar les escales, que, com vares d'aquí ja sabran, no hi ha dues escales que siguin iguals. Per tant, tots els seus noms ens varen donar un gran repertori per poder triar entre els nostres planetes. Perquè les cales, a més de ser un gran atractiu turístic, són les nostres segones cases, són les nostres essències. Per això volíem donar-li una mica més de veu a aquestes preciositats, perquè no només són una màquina per fer diners, són part molt important de les nostres illes. Per això volíem donar-li veu a aquests petits trossets de cel. I tota aquesta implicació per les nostres cales ens ha duit a fer un poema que ara la meva companya els llegirà sobre el nostre projecte. Bé, Mallorca, cales i estrelles brillants, 61 virginis i calador vinculats, cala màrmol, 61 virginis bé en harmonia, cala gamba i 61 virginis té una sinfonia, cala blava, 61 virginis de resplendor, cales de Mallorca, un paradís encantador, estrelles i cales, un lligam celestial, rimes que ens envolten amb un poema especial. Bé, ja està. És preciós, Moltes gràcies. Sí, si voleu, sí. Aquest dibuix representa el sistema. Aquí la dona aquesta seria l'estrella i després els diferents planetes, que la gamba, que la blava i que la màrmol, serien al voltant de l'estrella. Som els Búgers, un grup de l'IES Joan Alcover, format per na Sofia Pan, Nugo dos Santos, en Biel Reixac, en Ferran Solivelles i na Clara Bach. En aquest vídeo els volem demostrar que la millor opció per anomenar el sistema estel·lar 61 Virgins és el camp semàntic de les cales de l'illa de Mallorca. Hem triat el camp semàntic de les cales de l'illa de Mallorca, ja que són una part molt important de la nostra illa i són l'hàbitat de gran quantitat de fauna i flora. Les nostres cales són precioses i sense elles l'illa i la vida dins ella no seria el mateix. Les nostres cales ocupen gran part del nostre temps. Les cales són les nostres segones cases i una part molt important per nosaltres. A més, tenen una gran repercussió en la nostra economia, ja que treuen molta gent interessada a gaudir-ne. Com que de cales n'hi ha moltes,
Si es descobreixen nous planetes dins d'aquest sistema estel·lar, podran seguir amb el mateix camp semàntic. El sistema estel·lar que hem seleccionat és 61 Virginis, que està format per 3 planetes i una estrella. Per anomenar els planetes ens hem guiat per les il·lustracions de com podrien ser els planetes proporcionats per la NASA, però hem de ressaltar que de moment són imaginaris. Finalment, tots els planetes són com Neptú, i Neptú és el déu de la mà. Per això anomenar els planetes com cales és molt encertat. Hem anomenat l'estrella 61 Virginis Calador, perquè a Mallorca hi ha una cala que s'anomena així, i com que l'estrella és d'un color daurat, concorda amb el nom proposat. Com si fos poc, Calador és una deformació de Cala d'Hort, en honor a una cala d'Eivissa. Això és de rellevància perquè Virgo, la constel·lació en la que es troba aquesta estrella, es relaciona amb Deméter, la deessa de l'agricultura. Hem anomenat el planeta 61 Virginis B Calamar Molt, per la seva semblança al color blanc i marró del marbre. A més, hi ha una cala que té aquest nom gràcies al mineral. El nom triat per anomenar el planeta 61 Virginis C ha estat Cala Gamba, perquè el color del planeta s'assembla al taronja característic de les gambes, i hi ha una cala que rep aquest nom. Hem decidit anomenar el planeta 61 Virginis de Cala Blava, ja que aquest planeta es caracteritza per tenir un color blavós. En aquesta cala hi solem trobar unes aigües de color blau cristal·lí. A nosaltres ens ha encantat realitzar aquest projecte i desitjam que considerin les nostres propostes. Molt bé, idò. Que ara passi a presentar el seu projecte el grup de Santa Maria d'Eivissa, el grup B, de la Cegada del Bon Moro. Hola, bon dia a tothom. Soc de l'Institut de Santa Maria d'Eivissa. Soc n'Angelines i... Jo soc na Sàmia. I hem vingut a explicar la nostra rondalla eivissenca, la Cegada del Bon Moro. Aquesta rondalla trata sobre un moro que va ser un esclau d'uns amos que li van abusar. Després de molts de problemes que va tenir i després de l'ajuda d'un majoral i una majorala va poder escapar d'aquests amos. Bé, hem elegit aquest sistema per la rotació que tenen els planetes i tenim primer l'estel, que és Namet. Namet és el moro, el protagonista, i l'hem elegit perquè tot gira al voltant d'ell. També hem elegit aquest exoplaneta Kepler 45 LC com el majoral perquè tarda 4 anys en fer una volta completa, que això representa el temps que el majoral ha esperat a Namet al seu retorn. I després tenem un altre exoplaneta que és Kepler 45 LD, que representa la majorala perquè només tarda un any en fer una volta i representa que es va rendir en esperar la volta de Namet. Ja està, moltes gràcies a tothom. Bon dia, aquesta és la nostra presentació de la rondalla eivissenca, la Cegada del Bon Moro. El grup consta de la Sàmia, n'Angelines, Santi, Nexental i jo, la Neca. De què parla la rondalla? Aquesta rondalla eivissenca parla de Namet, que era un esclau moro i que havia anat a comprar oli a la fruitera. I ahir es va encontrar amb els majorals, que eren els propietaris de la fruitera. Ells el van ajudar i van ser molt amables amb ell. I ell les va prometre que li ajudaria amb la cegada. Però s'havia anat a Marroc per tenir una nova vida. I s'apropava el dia de la cegada. I la majorala havia perdut les esperances que arribassi en Namet. Però el majoral no. Just a temps va arribar en Namet amb els seus amics moros i els va ajudar. Bon dia, soc en Santi i presentaré per què hem seleccionat l'estrella, aquesta estrella com Namet. I bàsicament és perquè la rondalla Namet és com el que envolta, o sigui, tot envolta en ell. Els majorals esperen tot.
Hem elegit aquest exoplaneta majorat perquè tarda 4 anys en fer una volta i representa a Majoral, que sempre espera fins a l'últim dia a Met. Aquest exoplaneta representa a Majoral perquè tarda menys a fer una volta a l'estel, ja que la Majoral va perdre les esperances d'esperar a Met i el Majoral no. Moltes gràcies a l'equip i Vicent. Molt bé, i ara toca el torn en el grup de l'Institut Mossèn Alcover, la proposta 3, vens de Mallorca. Bé, hola, nosaltres som el grup de la Rosa dels Vents, nosaltres som Naina, na Berta, en Jaume i en Joan, i nosaltres venim de Cia Mossèn Alcover. La nostra proposta són els vents, la Rosa dels Vents, ja que té 9 noms i se pot ampliar. Han triat el planeta Kepler 1333b i la seva estrella. A l'estrella li volem posar Rosa dels Vents, que seria el nom principal de la nostra proposta, i en el Kepler Llebeig, ja que en revolta l'estrella a prop i és calent, i llavors és un vent calent. Aquesta proposta té 9 noms possibles com a Naina, que són Tramuntana, Gregal, Llevant, Xaloc, Mitjorn, Llebeig, Ponent, Mestral i Rosa dels Vents. A més, la constel·lació del planeta s'anomena Cigne, un animal volador. Per a l'estrella que escollim, Rosa dels Vents, nom principal de la nostra selecció. Bé, crec que això és tot, ara podeu posar el vídeo. Benvolgut senyor o senyora. Som Naina, na Berta, en Jaume i en Joan. Vivim a Manacor i estudiem a l'IES Mossèn Alcover. Hem escollit Kepler 1333b perquè ens agrada el número que té ara, però el volem canviar. Hem decidit que la Rosa dels Vents i el nom dels vents són uns noms adequats, ja que els vents representen el cel i el cel s'aproxima a l'espai. La Rosa dels Vents és típica de Mallorca i molt de fora viles tenen un plat de decoració amb la rosa. Antigament, els mariners de Mallorca s'orientaven amb les estrelles i el vent. Aquesta proposta té 9 possibles noms: Tramuntana, Gregal, Llevant, Xaloc, Mitjorn, Llebeig, Ponent, Mestral i Rosa dels Vents. A més, la constel·lació del planeta es diu Cigne, un animal volador. Creiem que el nom més adequat per a Kepler 1333b és Llebeig, perquè és un vent calent i Kepler orbita prop d'una estrella, per la qual cosa fa calor. Tot i que no és el més calent perquè potser hi ha un altre exoplaneta més a prop de l'estrella. Per l'estrella hem decidit Rosa dels Vents, el principal nom de la nostra redacció. Això és tot el que hem d'explicar. Esperem que us agradi i ens doneu una oportunitat. Molt bé pel vostre grup. I ara el següent és també de Cies Santa Maria d'Eivissa, la Colla Kepler. 70, per favor. Endavant. Hola, bon dia. Avui vam presentar la nostra proposta. Jo soc Bruno. Aquest és René. Buenas. I, bueno. Bé, hem llegit una rondalla que s'anomena Sa Coca. Aquesta rondalla parla de dues germanes que varen competir cada diumenge per intentar fer la coca més bona. I un dia una de les dues germanes va fer una coca molt bona i la més polida que hagi mai vist. I va instruir el seu fill Pepet perquè la vari a entregar a sa tia, de Maria, per els cocinets.
I en el viatge d'en Pepet, quan va entregar sa coca, va tenir la tentació de provar la coca, ja que feia una oloreta molt bonita, i la va entregar a la casa de tia Maria ple de forats. I el sistema exoplanetari és Kepler 70, que està feta per una estrella i 2 planetes confirmats. L'estrella és una gegant groga, és una subnana de tipus B i va ser gegant groga fa 18 milions d'anys i després va explotar en forma de supernova, engluint-se els 2 planetes que orbiten alrededor d'ella. Els 2 planets són planetes molt cercans a l'estrella que van ser engluïts per l'estrella, així per això hem fet la justificació de la proposta, que quan vaig explicar un poquet la cronologia astronòmica i la literatura catalana, que quan la gegant groga va començar a expandir-se és quan sa coca va ser creada, i quan Pepet va tenir la tentació de provar-se sa coca és quan la gegant groga va engluir els 2 planetes. I després, a l'entrega de la Casa de Maria, la gegant groga es va transformar en supernova i explotar, i els 2 planetes van ser rejetats i menjats. Ja està. És el vídeo. Bon dia, jo sóc Dani, aquest és en Bruno i en René. El dia d'avui et presentarem la nostra proposta rondallosa que l'hem fet sobre el sistema exoplanetari Kepler 70, amb la rondalla de Sakoka, relacionant elements de la rondalla com personatges o objectes clau a més del sistema. Bé, que comenci la presentació. Primer de tot, anem a parlar de la rondalla que li hem assignat a Kepler 70. Aquesta rondalla és Sakoka. Sakoka és una rondalla que ens parla de 2 germanes que tenien la petita tradició de competir amistosament per veure qui feia la millor coca visualment i de gust, evidentment. Un dia, una de les germanes va fer una coca boníssima i se la va donar al seu fill per aportar-se-la a la seva germana per veure què opinava. El nin la va veure molt apetecible i li va donar una mossegada, i la segona i la tercera, i ja no quedava quasi coca. Va arribar a la seva mare i li va preguntar: «Però, què és això? Què és aquesta coca?» El nin, assustat, se'n va anar corrents cridant: «De forats!», ja que ja havien més forats que coca. En base a això, hem assignat els noms als exoplanetes. Aquí tenim el sistema exoplanetari que hem escollit, Kepler 70, que està compost per una estrella subnana de tipus B i 2 exoplanetes rocosos confirmats. L'estrella de Kepler 70, també coneguda com aquest nom, és actualment una subnana de tipus B, però fa aproximadament 10 milions d'anys va sofrir un canvi dràstic que la va convertir en una geganta groga, enviant-se el planeta més cercat, per després explotar com una supernova. Té un 50% de la massa solar i un 20% del tamany solar, però, aún així, té una temperatura de 5 sols i una lluminositat de 23 vegades el nostre Sol. Aquest és Kepler 70, és el planeta més cercat de l'estrella i va subir un bombardament termonuclear a l'hora de l'expansió de l'estrella i va ser engluïda. Hi ha una teoria que abans de ser supernova, els planetes van ser gegants gasosos similars a Júpiter i després de ser engluïts va evaporar tots els gasos de la seva atmosfera i va sobreviure el nucli rocós metàl·lic del planeta dins del nucli de l'estrella. Kepler 70c, el segon exoplaneta del sistema. Aquest planeta està molt a prop de Kepler 70b, tan a prop que, si les dades són reals, seria els exoplanetes més cercans entre ells. Té una massa de 0,6 masses terrestres i un ràdio de 0,8 ràdios terrestres, i tarda 8,8 hores en fer una volta a l'estrella. Aquí he fet una petita línia del temps representant els diferents esdeveniments del sistema exoplanetar Kepler 70. Així que una de les germanes va crear sa coca i li va dir al seu fill, Pepet, que la porti a la casa de la tia Maria. La gegant groga comença a expandir-se i a acercar-se a poc als planetes. Per el camí, en Pepet va tenir la tentació
de provar la coca. La coca engollida per en Pepet, resistint a la seva panxa esperant el dia que la supernova exploti. En Pepe la va deixar plena de forats a l'entrega a la Maria. La coca sobreviu i surt de la panxa d'en Pepet, sense ja capa de gases i amb un nucli menjat i forat. Pepet es va corrent a ca deixant a la tia confundida. En Pepet i la coca es queden molt a prop i sempre amb la tentació de menjar-se un altre trosset. El planeta Germana sempre va ser a prop de la coca, ja que n'és la creadora i mostra l'afecció que li dona. Van a sofrir els dos els canvis brutals de l'astronomia i es quedaran junts per sempre en qualsevol situació. Molt bé, després d'aquesta proposta de Santa Maria d'Eivissa tenim una altra proposta de Cies, mossèn Alcover, la proposta número 4. Per favor, que pugin. Hola, soc na Clàudia Rojo Sunyer, na Rosa Sancho Fullana, na Maria Gelabert Fons i na Marina La Torre. Per la nostra proposta ens hem inspirat en la Serra de Tramuntana, ja que creiem que és important donar a conèixer aquest patrimoni de la humanitat. La Serra de Tramuntana és una zona muntanyosa de la part nord-oest de l'illa de Mallorca. És coneguda per els seus paisatges i riquesa natural, ja que ens ofereix una gran varietat de flora i fauna. Aquesta serra també és coneguda per els seus pobles pintores, com Dellà, Sóller o Vall de Mosa. Creiem que aquests noms són ideals, ja que els exoplanetes que l'envolten són rocosos i concorda amb les característiques rocoses de la serra. I ara en el vídeo ho explicarem millor. Hola, som un grup d'estudiants de tercer ESO de l'illa mossèn Alcover. Per la nostra proposta hem triat diversos punts de la Serra de Tramuntana a Mallorca. Creiem que és una molt bona proposta per donar a conèixer aquest patrimoni de la humanitat. Per començar, el nostre sistema es compon d'una estrella i 4 exoplanetes. Els estrelles del sistema han triat el nom de Serra de Tramuntana, ja que és el nom del conjunt de punts que recorren la part nord-oest de l'illa de Mallorca. Creiem que és una molt bona opció, ja que és un dels punts més significatius de la nostra terra. Han decidit que per l'adopció dels punts tenim en compte la seva altitud, comparant-ho amb la seva massa i la grandesa de cada exoplaneta. L'exoplaneta LHS 778 rep el nom de Puig Major, ja que és el puig més alt de la Serra. Com que aquest exoplaneta és el que té més massa dels 3 que envolten, rep el nom ideal. Seguidament, el LHS 1678b presentaria el nom de Puig de Massanella, ja que és dels més alts i concorda amb l'ordre de les masses de més a més dels exoplanetes. I per acabar, ens queda l'LHS 1678b, que es diria Puig Tomir, per seguir la regla amb la relació de massa i altura. I moltes gràcies per la vostra atenció. Enhorabona també per la vostra proposta. Anem a passar a la següent, que si no vaig errat és de l'equip de Cies, Joan Alcover, Sin City. Estaré explicant el nostre projecte artístic, que bé són els 3 exoplanetes, amb el seu dimoni respectiu que han triat a cada planeta de dalt, i l'estrella enmig, que li han posat el nom de Favaró, així que directament han posat el Favaró. Bé, no m'he presentat, som la Rosa i vos venc a explicar un poc més sobre el nostre projecte. Aquí no li agrada anar a unes festes d'un poble. I que són unes festes del poble fora un correfoc. I de nosaltres estan tallant tota la batucada darrere i tots els focs, vam mirar dalt i vam veure totes aquelles espurnes sortint de les forques dels dimonis i vam pensar que s'apareixien a les llàgrimes de Sant Llorenç, que, per qui no sàpiga què són, és una pluja d'estels que se veu a principi d'agost i il·lumina tot el cel un munt d'estels amb la seva cua brillant.
Amb això ens vam donar compte que era molt fàcil relacionar la nostra cultura amb els exoplanetes i les estrelles. I clar, qui és que ens unia aquests dos punts? Els dimonis. Així van començar a pensar que, bé, no només hi ha el correfoc i els estels com a punt de connexió, sinó que hi ha com el ball dels dimonis o, com vos he dit, el fogueró, però bé, això ja ho veureu en el vídeo. També ens ha paregut molt bona idea posar els dimonis perquè cada poble té un dimoni que li representa i és l'identitat d'aquell. Però és que no només hi ha dimonis a Mallorca ni a les Illes Balears, sinó que també n'hi ha a València, Catalunya, fins i tot a França. És a dir, que tothom veurà dimonis, però només nosaltres sabrem lo important que és per la nostra cultura i lo bé que ens fan passar les festes. A més, també ens fa que la gent, o sigui, si deixem marca de la nostra cultura en el cel, podrem assegurar-nos que les generacions següents se'n recordin de qui són i d'on som i no s'oblidin mai d'aquesta cultura tan rica que tenim. A més, si ensenyam que no només som unes illes turístiques on se pot anar de festa i a la platja, sinó que ensenyam altres coses de la cultura com els dimonis i les festes populars, deixaran de veure com un parc d'atraccions. I bé, fins aquí, després hi ha més coses que veureu en el vídeo que això. Bon dia a tothom, som la Rosa i en conjunt amb na Maria, na Martina, na Mercè, na Clara i na Laura venim a presentar-vos la nostra idea de noms dels estels. Per representar la nostra cultura hem decidit triar els dimonis. Per qui no sabia què són els dimonis són uns éssers que representen el mar. Duen la nostra cultura des de temps immemorables. Encara que ballen al voltant dels foguerons, a les festes ens animen i ens entretenen. Perquè vegeu com d'important és la nostra cultura per nosaltres i lo present que la duim dia a dia, us hem posat un parell de fotografies d'ítems que els nostres companys i nosaltres tenim a casa. El sistema que hem triat és el HR858. Aquest consisteix en 3 exoplanetes que giren al voltant d'una estrella situada al centre. Per l'estrella hem decidit posar-li el nom de fogueró, ja que aquesta representa perfectament la funció d'un fogueró a les nostres illes, que és estar al mig del ball del dimoni. El primer planeta és el HR858b i rep el nom de Banyut. El segon planeta és HR858c i li ha decidit posar-li el nom de dimoni ballador. I aquí podeu veure una màscara d'aquest mateix. Per acabar, tenim el darrer planeta, HR858d, i rep el nom de Tugores. Banyut, Ballador i Tugores són els 3 noms que hem triat pels planetes. Els hem triat per una raó principalment. Una de les coses més característiques que fan els dimonis és un ball. Aquest consisteix en posar-se en un cercle i anar donant voltes sobre si mateix i al voltant d'un fogueró. Aquest ball és molt parescut als moviments que fan els planetes en les seves òrbites i al voltant del Sol. Molt la nostra proposta. Adeu! Enhorabona també per aquesta proposta i anem a passar, si no em vaig errat, en el darrer grup que presentarà avui a la segona edició d'aquest concurs en el teatre, el Col·legi Bisbe Verger, el grup 2, també el llibre de les bèsties. Uy, esto no sale. Buenos días. Hoy os vengo a presentar junto a mi compañera Laura, yo me llamo Javier, nuestra propuesta para el nombre del sistema exoplanetario. Bueno, nosotros vamos a hablar de un autor mallorquín que se conoce por toda Europa, que es Ramon Llull, no sé si lo conocéis, pero bueno, es muy conocido. Y vamos a hablar de una de sus principales obras, que es el libro de las bestias, que forma el 7º libro de una serie que se llama El libro de las maravillas, ¿vale? Después ya os explicaremos con más, digamos, detalle de qué se trata el libro.
El sistema que hemos elegido se llama 16 Cygni b, que se encuentra a 69 años luz de distancia a partir de la Tierra y fue descubierto en el año 1996 con el método de velocidad radial, que está explicado luego en el vídeo que pondremos. Bueno, resumiendo mucho el libro, se trata de el reino de los animales y ellos tienen que elegir al rey, al que reine y que haga pues, las decisiones más importantes de lo que, digamos, es ser rey, ¿vale? Y bueno, entonces, en el principio del libro deciden que sea el león. Y es cuando entra nuestro personaje principal, que es Renard. Y Renard dice que ella no quiere que el león sea rey. Ella quiere ser, digamos, pues quien sea la reina. Quien reine y haga pues todo lo que debe hacer un rey. Es una idea muy ambiciosa, pero que ella traiciona todo solo para que ella sea la reina, sus amigos, sus principios éticos, y solo lo hace para conseguir lo que ella verdaderamente quiere en la historia. Ese es su objetivo. Los nombres que hemos elegido ha sido Geo para la estrella y Renard para el exoplaneta, que bueno, ahora Laura explicará el porqué del motivo del nombre de la estrella. Exacto, como bien ha dicho mi compañero, hemos elegido que la estrella se llame León. ¿Por qué? Pues porque durante toda la historia él es el rey, el que manda y el que hace todas las decisiones. Y como que bien ha dicho también mi compañero, nuestro planeta es Renard. Entonces, digamos que el objetivo del planeta, Renard, es siempre orbitar en la estrella, que es el león. Digamos que es el centro, es el objetivo de Renard conseguir ser la estrella, cosa que no consigue. Y también la segunda razón es que el león, que es la estrella, siempre atrae a Renard, que es el planeta. Entonces, poniéndolo, digamos, en el escenario de nuestro sistema exoplanetario, pues digamos que concuerda muy bien, ya que Renard siempre intenta pues, conseguir ser ella el león. Bueno, yo ahora voy a explicar el motivo de por qué el exoplaneta se llama Renard. Es muy básico. En este sistema exoplanetario solo hay un planeta que está solitario, al igual que Renard en la historia. Y Renard... vale. No, es que he visto el 3, nada. Y Renard, en la historia también es un personaje solitario y la órbita del exoplaneta pues no es regular y pasa 2 veces por la zona habitable, la cual hemos relacionado con el mundo de los humanos, en el cual Renard envía a 2 personajes que pase, en concreto el buey y el caballo. Muchas gracias por escuchar y hasta aquí nuestra propuesta. de la classe de tercer d'ESO. Avui venim a explicar les nostres propostes per a l'exoplaneta. La nostra estrella s'anomena Jo per aquestes 2 raons. L'estrella s'anomenarà Jo perquè és l'objectiu de narrar, com el Jo a la història. L'estrella, que és el Jo, és atreta per narrar, com quan ella intenta manipular-lo. El nostre planeta s'anomena Renard per aquestes 2 raons. La primera raó que el planeta s'anomena Renard és que el planeta està tot sol i el personatge de Renard també està tot sol. La segona raó és que el planeta passa 2 vegades per la zona habitable i en la història el bou i el cavall han d'anar 2 vegades a aquesta regla. El sistema exoplanetari que hem escollit es troba a 69 anys llum de distància de la Terra i va ser descobert l'any 1996 amb el mètode de velocitat radial. Aquest mètode de velocitat radial detecta exoplanetes observant com una estrella es mou lleugerament a causa de la gravetat d'un planeta. Per això es veu un canvi de color en la llum de l'estrella i si aquest canvi és regular pot indicar un planeta en òrbita. En aquest sistema exoplanetari hi ha un planeta gasós gegant amb una estrella tipus G. Les estrelles tipus G també són anomenades estrelles grogues enanes. Un 10% de les estrelles de la Via Làctea són d'aquest tipus. Tenen una temperatura superficial d'uns 6.000 graus centígrads. El Sol, per exemple, és una estrella groga enana típica. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adéu!
Enhorabona a tots per les vostres magnífiques presentacions. I ara ja hem obert el formulari perquè podeu votar, el temps que teniu per votar. Tindrem una actuació de la fila d'or per part d'en Salvador Miralles. Vet aquí que una vegada hi havia un pròsper regne, ple de racons màgics, bressolat per la mà, acaronat pel sol. Malgrat totes les qualitats de la terra diràs i no tornaràs, les tenebres l'amenaçaven. S'ubicava al costat d'una entrada tenebrosa que baixava i baixava fins al cor de l'infern. Per això, dia sí, dia també, els dimonis hi campaven al seu aire i en feien una darrere l'altra. Units contra el poder omnipresent del dimoni, els herois s'embarcaren en una aventura per restablir l'equilibri i el benestar del regne. Ara, les rondalles també es juguen. Iràs i no tornaràs és un joc de taula cooperatiu per entre 2 i 4 jugadors a partir de 12 anys. Les partides tenen una durada aproximada d'1 hora. Primer, triau una rondalla. Cada jugador ha de triar, també, el seu heroi. Componeu les 20 caselles del mapa, llegiu la primera carta de la rondalla i comenceu a jugar. Durant el torn, els herois podeu fer 2 accions. Després, heu d'agafar una carta de la baralla del dimoni, llegir-la i aplicar-ne els efectes. Les proves de rondalla i els balls amb el dimoni són de diferents tipus. Per superar-los, haureu de tirar els daus de virtut. Cada vegada que perdeu una tirada de virtut, el comptador d'animetes avançarà una posició. Si el comptador arriba a la posició final, el dimoni guanya la partida. Si aconseguiu completar totes les proves de les cartes de rondalla, la guanyareu vosaltres. Bé, bon dia a tots i a totes. Enhorabona per totes les propostes, perquè crec que són molt interessants. A mi me varen convidar a venir a contar la rondalla que, diguéssim, titula el dia d'avui i que també va guanyar l'any passat, no? Que és Na Filet d'Or, amb la seva protagonista, que és na Catalina, o na Catalineta. I, clar, la portada de la rondalla, que ara no surt, però la portada d'Estom, allà on hi ha moltes rondalles i una d'elles és Na Filet d'Or, la portada és la foto, allà on hi ha Na Filet d'Or ja ben crescuda. Per tant, si vos sembla bé, jo vos explicaré d'una manera molt tranquil·la i contant la rondalla Na Filet d'Or. Així que, si vos pareix bé, començam. Això era i no era bon viatge fàcil a la cadernera. Per vosaltres un aumut, que m'escoltau, i per mi una barcella. Això era un fadrivell tan afectat de feina com un ca de garrotades. Conten que quan les bèsties parlaven i les persones callaven, fa molt de temps, hi havia una viuda que tenia una nina i eren molt pobretes, però molt, molt pobres. La seva filla era na Catalineta. Na Catalineta anava a costureta, a escola, i sa mare s'havia d'encarregar de fer feina. Sa mare filava, i per cada dia que filava li donaven 3 monedes. I en les 3 monedes compraven llet, 3 monedes de llet cada dia. I d'això se servien, i d'això menjaven. Un dia, Na Filet d'Or, se'n va, caminaràs cap a l'escola, i en terra se troba un fil. I diu, uep, això serà un fil d'or, això toca valer qualque cosa, no? L'agafa i el posa dins la seva cistella i se'n va ben contenta i xalesta cap a l'escola. Arriba i li diu a la mestra, mira, mestra, he trobat un filet d'or just pel camí. La mestra, que no anava gaire de bromes i tenia el temperament un poc fort, li diu, però què fas, bruta? No veus que això és una serpetona? Au, surt de fora i tira ara mateix aquest filet d'or perquè mos mossegarà i mos punxarà.
Na Catalineta agafa aquella serpetona petitona, la treua de fora, i quan l'anava a deixar, just la serp li diu: no, Catalineta, per favor, no em tiris. Si no em tiris, no estaràs gent queixosa de mi. Jo t'ajudaré de tot a totes. Na Catalineta què fa? Era molt bona nina i molt crèdula. I què fa? Agafa aquell filet, el posa dins la cistella fora dir res i se l'endú a seva. I així varen passar dies i dies i dies i dies. Allò que passava era que les tres monedes de llet se les havien de repartir en sa mare, en la Catalineta i amb la serpetona. Aquella serpetona, imagineu-vos, de tanta llet que va beure, va arribar a créixer tant que va tornar una serp gran i crescuda. Clar, imagineu-vos, a dins aquella cistella ja no hi cabia, i un veïnat li va dir: escolta, fica-la dins un oró. Un oró és una cistella molt grossa. I allà mateix se li va posar. Passaren anys i més anys, i aquella llet cada dia, aquella serp, perdó, cada dia beguent llet, i llet, i llet, i llet. Passaren 7 anys. I un dia, aquella serp li diuen a Catalineta: molt bé, Catalineta, fins aquí m'has ajudat molt i estic molt agraïda, havia agafat molta estima. Li diu: però jo ara me n'he d'anar. Me n'he d'anar i m'he d'embarcar dins la mà per no tornar mai més. Ni a Catalineta li va venir molt de nou. Li havia agafat molta estima tant ella com sa mare, i allò que volien era continuar visquent en la filet d'or. Però en la filet d'or li va dir que no podia. Li va dir: oh, no ho saps tu. No ho saps que una serp en els 7 anys ja no pot estar dins Mallorca i s'ha de ficar dins la mà i se n'ha d'anar. La Catalineta no s'ho va creure. Home, qui s'ho creuria, no?, que una serp en els 7 anys se n'ha d'anar. Però si ho penseu bé, a Mallorca només hi ha serps petites, no hi ha serps grosses. Així que la Catalineta va decidir tancar-la. I va tancar portes, finestres, finestrons, i li va dir: tu no sortiràs d'aquí, jo t'estim massa perquè tu te n'hagis d'anar. I aquella serp li va dir: vaja, si ho provaré, me n'aniré. Varen passar dies i dies, i ella velant la serp, i la serp no se n'anava. Fins que un dia, despistada una mica, potser va deixar el finestró de la cuina obert. No ho sap, no se'n recorda. Però al vespre varen sentir un renou, i sa mare: Catalinons! Catalinons! He sentit un renou a la cuina. Cor, amem si és una filet d'or que se mos escapa. Se'n va a Soró, no m'hi troba la serp, i se'n va a la cuina, veu el finestró obert i afina en fora aquella serp que corria i corria amb unes bones llengos que se'n anava cap endavant. Ella hi parteix darrere. I la Catalineta tenia un disgust, uns plors, unes llàgrimes que no li deixaven veure el camí, i ella cor que correràs de la pena i el trastorn que tenia de veure que aquella serp li fugia. Cor que correràs i li comença a dir: per què mos fuig, gran polissona? Tan malament te tractàvem. Per què fer-mos aquesta? Això és passada de fer a persones. Per amor de Déu, torna arrere, oh filet d'or. Torna arrere, per amor de Déu. Ja hi pos que mo mareta i jo morirem de pena si tu no tornes. T'ho assegur que batrem els peus si tu no tornes. I na filet d'or, ben acalanada, fora escoltar-la, va i se'n va i se'n va. Arriben just a la vorera de mà. I heu de creure i pensar que aquella serp de les roques se fica i se posa a nedar. I a nedar i a nedar. Clar, na Catalineta arriba a vorera de mà, aquelles roques eren molt grosses, i li comença a pegar una pena molt gran. La seva estima cap a la filet d'or era tan gran que va començar a plorar i a plorar i a plorar i a pegar-se tot pel cap. La rondalla diu que se rebassava un feix de cabells a cada plor. Jo me sembla un poc exagerat, direm tots pel cap, no? I plorant, i amb això que comença a veure que el filet d'or torna per dins la mà. Surt i li diu: ara veig, Catalineta, que m'estimes de bon de veres. Aquesta prova esperava de tu. Vaja, una prova. Per a lo bé que sempre m'has servida i agombolada, te vull donar un do. El do que te donaré és que sempre que rentis la cara dins un ribell, aquella aigua que tu te passaràs per la cara tornarà un pa d'or.
I cada vegada que te pentinis i passis la pinta pels cabells, en cauran diamants i perles. Clar, imagineu-vos, Na Catalineta no se podia creure que la serp li estàs dient això, però just havia acabat de dir-li això com la serp, zas, li descompareix un altre pic i se'n va cap a dins la mà. Quan era un tros en fora li diu, i escolta'm bé, si qualque dia te veus una mica apurada, vine aquí i crida'm a davant la mà i jo compareixeré i t'ajudaré. La Catalineta se'n va a casa seva, una mica amb pena, però bé, s'havien despedit un poc d'aquella manera. I li conta a sa mare no s'ho creia, li deia, com pot ser que tinguis un do d'aquesta manera, no? I li diu, ara ho provarem, li du un ribell d'aigua, i na Catalineta, zas, arrentat-se la cara, zas, zas, i bones rentades. Quan quedà ben rentada, heu de creure i pensar i creure que aquella aigua va tornar I després va agafar una pinta i va començar a pentinar-se. I així com s'anava pentinant, caien rubís, maragdes, diamants i perles a damunt la seva falda. Clar, varen quedant els cabells drets, tot i haver-se pentinat. I què fan? Se'n van a casa argenter i l'argenter els hi va donar una bona bossa de monedetes d'or d'aquelles tan petites i atxaverides. I què fan? Van i s'arreglen una mica la roba, perquè sempre duien la mateixa roba, apedaçada, plena de nyaps. I després, clar, heu de creure i pensar que una persona se vol rentar, no? A vegades, segons quines edats, no m'ho rentant molt, però està bé, no?, rentar-se de tant en quant. I ella s'anava rentant la cara, i se rentava, i així com se rentava, clar, anaven acumulant i rubís i maragdes com se pentinava. Varen arribar a tenir tant que se varen arribar a fer la casa d'or. Imagineu-vos, hi ha gent que se fora dents i aquesta gent se va fer una casa d'or. Què me'n direu? Passen els anys i més anys. Aquella gent ja agombolada que ja no sabia què havia de fer. Segurament varen fer una habitació, un rebost d'or, no? I anaven tirant allà tot el que tenien. Amb això, heu de creure i pensar que de 8 anys que tenien a Catalineta, ella cosia de fora, a davall el porxo, un porxo d'or, imagineu-vos, i amb això que caminaràs, passa per allà el rei en tota la seva cort i veu una Catalineta. Jo crec que la va veure perquè va veure tanta resplendor d'or que va dir, i s'hi acosta. I va quedar tan plasmat, tan corprès, quan va veure una Catalineta, aquella bellesa, la garridesa que tenia i aquella galanxona que era una Catalineta, que va aturar amb una cosa que ell havia promès. Ell havia dit que mai se casaria. Havia dit que no se volia casar. I sempre que li havien duit pretendents, ell sempre les rebutjava. Però quan va veure una Catalineta, de cop i volta va quedar corprès, enamorat. Li va dir, la va escometre, i li va dir, vella joveneta, que ets fadrina o ets casada? Directe, pam. Jesús, senyor rei, s'exclamà Sal·lota, com vol vossa reial majestat que sigui casada si encara no n'he fet de nou? I mira, diu el rei, pren per allà on vulguis. Tu i jo mos hem de casar. I espero que mos casem d'aquí 3 dies. Clar, na Catalineta no s'ho creia. Veia el rei i deia, senyor rei, no me vengueu amb verbes. I diu, ara és hora de verbes. Mai havia vist una persona tan guapa com tu i m'agradaria casar-me amb tu. Na Catalineta li va demanar 3 dies per pensar-s'ho. 3 dies, en aquell temps anaven ràpid. S'ho pensa i des cap de 3 dies va dir, mira, si és allò que Déu vol, i així sia. Decideixen casar-se. Què passa? El rei la coneixia de, podem dir, mitja hora, 1 hora. Què fan? El rei li diu, molt bé, d'aquí 3 dies més vendré a cercar-te. Cerca 2 amigues teves, de la teva confiança, i que venguin amb tu, i seran les teves dames de confiança quan tu siguis reina. Ella va cridar 2 amigues que tenia, amigues corals fermes, i els hi proposa, aquelles amigues, clar,
ben contentes i decideixen anar amb ella cap a Palau a acompanyar-la en tot aquest viatge. Allò que passava és que aquelles dues amigues varen tenir una espina clavada. Allò que els hi demanaven a Catalineta els hi va despertar un monstre que, segons Shakespeare, és un monstre de molt d'ulls, verd, que nom gelosia. Clar, varen rebentar de gelosia i varen decidir que sí, que l'acompanyarien, però no els hi feia gaire gràcia. Varen passar els 3 dies. Na Catalineta se despedeix de la família i arriben amb 2 carros. Un carro pel rei, que li diu, au, venga, Catalineta, on anam, i després un carro per na Catalineta i les seves 2 companyes. Aquelles 2 companyes tenien una mala estrugança de dins que no sabien què havien de fer. Així que quan eren a mig camí, varen compondre aturar-se per fer-ne una de bona o una de grossa. S'aturen, una fa veure que està marejada, surten a dins un bosc, de fet estaven travessant un bosc molt gran, i just quan travessaven aquell bosc, diuen, mos hem d'aturar, estic molt marejada, és que... S'aturen, se'n van a davall una usina, se'n van un poc endarrere, i quan són allà darrere la usina, que ningú els veia, van i li treuen de les seves òrbites els ulls a na Catalineta. Sí, ala. Ja vos podeu imaginar, na Catalineta queda allà davall la usina, elles agafen els ulls, se'n van correguent, pugen en el carro, li diuen en el cotxer que una de les altres dames, de les amigues, s'havia refet, se juguen a buscar quina d'elles dues se casarà amb el rei i ja són partides que mates me valguen o cotxets me valguen cap al palau. Na Catalineta queda, imagineu-vos l'imatge, no? A davall una usina, fora borerí, amb sang per tota la cara i cercant qualque manera de poder anar cap allà. Clar, el plor, la pena i el trastorn que va tenir na Catalineta la va deixar que no se podia moure, que no se podia valer per ella mateixa. Normal. Què va passar? Passa un temps i un home que anava a cercar feixos de llenya, que vivia a una caseta dins el bosc, se la troba i li diu, ué, fieta, i què fas tu per aquí? La troba, clar, amb els forulls, amb sang per la cara, i clar, ella només podia plorar. I plorava i no li deia què li passava, què li havia passat, no ho contava. Què passa? Passa que aquest home li diu, no, tu has de venir amb mi. Aquell homonet era un homonet gran, que tenia una dona que deien que tenia molta mala llet, que era una dona mal sofrida, com diuen, i que la duria amb ella fins a casa seva, que anirien junts fins allà, que podria quedar a casa seva, que cuidarien una mica d'ella, però que per favor mai fes la contra a la seva dona i que no li digués mai res que li sortís, diguéssim, d'un to més alt que pogués ser. Se'n van cap a la casa i quan arriben, clar, aquella dona no li va fer cap gràcia que el seu homonet se presentés amb una nina preciosa, però amb forulls i tota la cara sagnant. Ok, aquella dona accepta, torç el coll i diu, d'acord. En aquell moment, na Catalineta li diu, per favor, me podríeu dur un riballet amb aigua per netejar-me la cara? Clar, ella ja volia fer qualque cosa, com ja sabeu. Clar, aquella dona li va venir molt de nou, que li mandar feines i va dir, ai, una riballeta, vaja, serviu-la a la senyora, per vos són fetes les monges d'Inca. Una ribella, diu, que ha de ser d'obra fina, ha de ser d'aram, de què ha de ser? L'home, que ja la coneixia, li diu, vaja, Barramot, per favor, no sigues tan mal educada, t'acaba de demanar una ribella i t'ho ha demanat de la manera més bona. I ell no veus que és per netejar-se la sang que du la cara. Li duen la ribella i na Catalineta se comença a rentar la cara, i zas, i com podeu creure i pensar, aquella ribella
torna un pa d'or. Clar, aquell homonet i aquella dona varen quedar en sos cabells drets. No se podien creure allò que passava. Després li demana una pinta. Que me podríeu donar una pinteta, per favor, que així me podré pentinar una mica. La dona ja anava a dir, una pinteta! Però clar, quan va veure això va dir, sí, vinga, te duré una pinta. Li deu la pinta, se comença a pentinar, zaz, i què passa? Que comencen a caure diamants, perles, imagineu-vos totes les majòriques allà caient damunt. Aquella dona, de cop i volta, va començar a canviar el cantet. A partir d'aquell dia la varen acceptar de tal manera que aquella dona era com una Catalineta per allà, una Catalineta per aquí, o Catalineta que necessites, jo t'ajudaré, i la tenien servida com una reina que hagués pogut ser, no? Clar, i tenia motiu per catalinetjar, perquè aquella mesquineta, no? Aquella Catalineta se rentava i zas, or i diamants. Varen passar dies i mesos, i la Catalineta allà amb ells, clar, ella no trobava manera de servir-se d'ella mateixa fora ulls. En aquell temps supos que no hi havia la 11 i no t'ajudaven tant. Fins que va arribar un dia que Somonet la va trobar plorant a les totes a la seva cambra. Li diu, Catalineta, què passa? Per què plores tant? Què passa? Nosaltres no te servim bé, no t'ajudam. I ella li va dir, tenc una pena molt grossa perquè jo havia de ser una cosa i no he estat. I li va dir, conta-m'ho. Però ella no li volia contar. Li va dir, vos me voldríeu ajudar? Perquè jo tenc una solució en això. Li va dir, sí, jo t'ajudaré en tot el que sia, però no me podeu demanar res. Li va dir, bé, no te demanaré res. Se'n van i l'acompanya a la mà gran. L'acompanya a unes roques, allà on ella havia deixat na filet d'or endinsant-se cap a dins la mà. Just ella arriba i crida, filet d'or! I en aquell moment, com ja vos podeu pensar, zas, apareix na filet d'or que de cada vegada havia tornat més gran. Què passa? Aquell home va quedar amb els cabells drets. Estava assustadíssim de veure una serp gegant que va, agafa la Catalineta, se la posa damunt i se'n va cap a dins la mà, cap a dins un illot que se veia en fora. Clar, aquell home va quedar assustat dient, i jo ara duia una Catalineta aquí, que l'havien d'ajudar, però aquesta bèstia se l'ha anat enduita i ja l'he perduda per sempre. I venga a plorar, i plorar, i plorar, i plorar. Mentrestant, la serp arriba a Sillot en la Catalineta damunt. I arriben, i a Sillot hi havia un grandiós palau, allà on l'esperaven 7 criats i 7 criades, i li donen la benvinguda, l'agafen, l'acompanyen. Ella no podia veure, vos no recordeu, però jo vos ho conto. I l'acompanyen cap a dins el palau i la gombolen ben agombolada, i aquella dona com una reina. La serp torna cap a dins la roca, cap a les roques, i veu aquell home plorant a les totes i li diu, amem, vos que estimar una Catalineta? Li diu, vaja si l'estim, l'estim més que una filla, que la filla que no tenc. Li diu, bé, i doncs si l'estimau, podeu fer una cosa per ella que li farà molt de bé. Diu, veus aquella figuera? Hi havia una figuera just allà de vora. Diu, aquella figuera fa figues d'or. Anau, agafar una panera i l'ompliu de figues d'or. I bon anau pel carrer, enrevoltant el palau del rei, i començau a cantar. Quin que envia figues d'or per ull de cristià, quin que envia figues d'or per ull de cristià. I si vos donen un ull, després veniu cap a mi, més aviat que de pressa. Aquest home ho fa. Se'n va, omple aquella panereta de figues d'or, se'n van al palau del rei i comença a cridar. Quin que envia figues d'or per ull de cristià, quin que envia figues d'or per ull de cristià. I just per la finestra de cal rei guaita una d'aquelles dues bergantes que li havien fet aquella endemesa a la Catalineta i diu, ep, jo tenc un ull de cristià i te'l puc canviar. Qui no ho canviaria, no?, per un paner de figues d'or. Just aquell home puja i aquella dona ja li té preparat un ull a dins una capseta de fusta.
i li dona. I aquell homonet li dona esperant les figues d'or i que metres me valguen ràpidament cap a aquelles roques. Allà arriba i na filet d'or li agafa la capseta i li diu: voleu continuar ajudant a Catalineta? I li diu: clar que sí. Li diu: i ara anau en aquella parera, hi havia una figuera i una parera, en aquella parera que fa peres d'or, les repeticions de les rondalles. En aquella parera agafareu aquelles peres, les posareu dins una cistelleta i vos anau a fer exactament el mateix, d'acord? Vos anau al palau i en aquesta vegada la cançó l'heu de canviar i heu de dir: quin canvia figues? No, figues no, què seria? Quin canvia? Quin canvia peres d'or per un ull de cristià? Exacte. Se'n va corregents, agafa una cistella plena de peres d'or i se'n va a devora el palau. Quin canvia peres d'or per ull de cristià? Quin canvia peres d'or per ull de cristià? I torna a sortir aquella mandanga i li diu: jo en tenc una altra, puja aquestes peres que seran ben bones. Puja, li dona la cistella en les peres i ell s'endú una altra capseta de fusta amb un altre ull i se'n va directament cap a les roques. Na filet d'or ja l'esperava i li diu: au, idò, ara veniu amb mi. I aquell home, clar, quan una serp gegant te diu: vine amb mi, puja damunt mi, jo crec que més d'un aquí s'ho pensaria, no? Però ell puja, supera la por, perquè la por realment, si la vols mirar de prop, no és res, puja damunt i se'n van, i venga bones verducades per dins la mà fins que arriben en aquell illot. Aquell home al·lucinant de veure aquell palau, aquells 7 criats i 7 criades que l'esperen, i ell, na filet d'or, se fica dins una cambra amb son ull de cristià. I just després compreix na Catalineta tan tallada, tan garrida i tan galanxona com sempre, en sos 2 ulls, aquells 2 ulls que realment eren els seus, i veient. Clar, quan la Catalineta va veure aquell home que no havia vist mai, que només el havia sentit, se va emocionar molt i varen tenir com una trobada molt hermosa. Se varen abraçar fort i aquell home va estar molt content d'haver pogut ajudar a retornar la vista a la Catalineta. Després, na filet d'or li diu: ara, allò que has de fer és anar-te'n a casa. Anau a casa, en aquell homonet. Anau a casa i d'aquí 7 dies sabreu allò que haurà estat. Aquell home no solia demanar gaire i se'n va cap a casa seva tranquil·lament. Heu de creure i pensar que just per aquella platja, per aquelles roques, passejava el rei un dia d'aquells amb els seus criats. Havia un criat que tenia una vista molt afinada i just veu na Catalineta a l'illot allà a damunt del palau que goitava. Clar, el criat diu: crec que aquest de veure la lota més guapa del món. El rei deia: la lota més guapa del món és la meva, jo m'hi vaig casar. Clar, no s'ho podien creure. I els altres, com que no ho veien, deien com: que ha de ser la més guapa és la meva. Bé, benitures que fan els homes. Què fan, idò? Després, hi tomben i diuen: au, idò, sabeu què farem? On anem allà i veurem si ets la més guapa del món. Se fiquen dins una barca i venga cap a l'illot. Arriben a l'illot i el rei, quan va veure aquella dona tan galanxona, tan garrida na Catalineta, se va corprendre. Va quedar vil·lat. Però després se'n va anar. Va haver una setmana que durant 7 dies seguits, cada dia, el rei, ja tot sol, anava allà i goitava. Només la mirava i se'n tornava. Anava, la mirava i se'n tornava. Anava, la mirava i se'n tornava. Fins que un dia, na filet d'or li va dir: senyor rei, què heu de fer per aquí, tant de mirar? I ell va dir: res, i que no puc mirar. I a més, aquesta lota que teniu aquí me té enamorat. I diu: sí, però vos no sou casat? Diu: sí, i tenc una gran pena de ser casat perquè m'he tornat a enamorar. Són coses que passen, no? En aquell moment, na filet d'or li va dir: ja, però, senyor rei, esteu segur realment que la persona amb qui esteu casat és la persona que vareu triar? Clar, aquí el rei, bé, imagineu-vos quant de temps havien compartit en la Catalineta. Realment era molt poc.
Li diu, com no he d'haver triat la persona que tenc, clar que... I li va dir, bé, jo ara vos proposo una cosa. Aneu a cercar aquella dona que teniu per esposa i que aquella ajudant o aquella amiga servent també vengui. I també vos aneu en aquell bosc tan atapit per on vareu passar quan vareu anar cercant a Catalineta i aneu a l'única casa que hi ha un homonet i una dona un poc mal lletada. I els feis venir. El rei va decidir que allò ho havia de fer. Se'n va a cercar la seva dona, se'n va a cercar aquella amiga, se'n va a cercar aquell homonet vell i se'n va a cercar aquella dona també. I els ha dut tots allà. Clar, heu de creure i pensar que quan la reina que hi havia en aquell moment i la seva serventa, les dues amigues de na Catalineta, varen veure na Catalineta, varen torcer el coll i se varen acubar. Se varen assustar molt. I just en aquell moment va ser quan na Filet d'Or li va explicar fil per randa al senyor rei tot allò que havia passat. I al final de la rondalla vos ho llegiré perquè és així talment com són les rondalles. Què va passar? Aquell homonet i aquella doneta no varen dir res, únicament varen donar la raó a Filet d'Or. I el rei no en va tallar pus. Va fer fermar dues timbes, dos pesos molt forts, en el coll en aquelles dues dones i les va tirar dins la mà. Just després, se casant a Catalineta i varen venir festes i sarau per llarg i unes noces de pinyol vermell. I varen ser feliços i visqueren molt d'anys junts. I visqueren fins que se morinen. I qui no ho creu, que ho vagi a cercar. I fins aquí ja està. Això s'acaba. Si vos agrada, vos la mengeu torrada. I si no vos agrada, la tireu dalt la teulada. I si aquesta és vera, el cap vos torni de cera. I així acabam la festa en pau. I al cel mos vegem tots plegats. Amén. Gràcies. És un joc de paraules en dau i rondalles. M'he copiat la idea un poc d'uns irlandesos que han fet story cubes, que són contes històries, i jo vaig dir, bueno, i per què no feim els nostres? Varen fer una extracció estadística de la lectura de les rondalles de quins éssers fantàstics, escenaris, artefactes, personatges humans i personatges en càrrega dramàtica, i aquestes sis categories els van posar les que més sortien i han fet aquest joquet. Agafes les coses d'arrel i llavors tu fas la teva rondalla. Per això hem oferit un recurs web que tu pots aprendre moltes coses de les rondalles i després aplicar-les com vulguis. Fas una rondalla nova, però té hagut de rondalla. Zuben el Genubi, Beta Pictoris, 51 Pegasi, HD 209458, la LAN 21185. Las estrellas pueden tener nombres difíciles de memorizar o incluso pronunciar. Inguruko exoplanetek beren izarren izena hartzen dute, bukaeran letra xe bat eranzten zaielarik, adibidez HD 209458B. Por tercera ocasión, la Unión Astronómica Internacional ha organizado un concurso mundial para dar nuevos nombres a exoplanetas y sus estrellas. Oraingoan hautatutako 20 exoplanetek interes astrofisiko handia dute. Horregatik, James Webb espazio teleskopioaren behaketa programan sartuta daude. Uno de ellos es Gliese 486b, que fue descubierto por un equipo internacional con el instrumento Cármenes en el Observatorio de Calar Alto, en Almería. Gliese 486b lurraren oso antzekoa da. Eguzkia baina askoz txikiagoa den izar batetik oso gertu orbitatzen duelako izan ezik. Hain gertu, planetaren azaleko temperatura beruna urtzeko gai dela.
El Grupo de Ciencias Planetarias de la Universidad del País Vasco, en colaboración con el equipo internacional que lo descubrió, proponemos dar nuevos nombres en euskera a la estrella y al planeta del sistema Gliese 486. Izarrari, gori-gori dagoen gasezko bola erraldoi bat izateagatik gar deitu diogu. Eta planetari, hain bero egoteagatik, su deitu diogu. Tenemos a la doctora Itziar Garate aquí. Kaixu, Egunon, bienvenida. ¿Nos oyes? Egunon, buen día. Vamos un poco justitos de tiempo, me sabe mal esta premura, diríamos. Y bueno, Itziar Garate es la coordinadora de la propuesta GAR más U, que junto con nosotros y otras 603 propuestas participamos en Name ESO World 2022 y su propuesta, GAR más U, también fue aceptada por la Unión Astronómica Internacional. Queríamos preguntarte por qué GAR más U, por qué Gliese 486 tiene estos nombres en euskera. Bueno, la iniciativa surgió de José Antonio Caballero, del Centro de Astrobiología, que fue parte del equipo descubridor del planeta, de Gliese 486b. Entonces, él, al ver la convocatoria de Name ExoWorlds, pues quiso ponerle nombre al planeta que él encontró, ¿no? Con compañeros. Y al ver que en las bases del concurso pues, las lenguas minoritarias iban a tener un especial sitio, una especial atención, pues se puso en contacto con nosotros, con el Grupo de Ciencias Planetarias de la Universidad del País Vasco, para que le pusiéramos nombre en euskera. Y nosotros enseguida vimos el nombre del exoplaneta, ya que es una supertierra muy, muy caliente, que incluso puede estar magmática con mucha lava, y a nuestro director enseguida se le ocurrió la palabra Su, que significa fuego y es algo muy, muy presente en nuestra mitología. Y ya una vez elegido ese nombre Su, pues a mí me vino enseguida a la cabeza el dicho o el refrán Suetagar, en euskera, que significa dedicarse a algo con pasión, con mucho ahínco, ¿no? Insistiendo mucho. Y la segunda palabra, gar, que es llama, pues también es muy adecuada para una estrella, ya que es una bola de gas, ¿no? Así que enseguida vimos esos nombres y fuimos a por ello. Muchas gracias, Itziar. La verdad es que es una propuesta muy, muy adecuada para vuestra estrella. Tengo entendido que no solo es ya lo diré. Es un refrán, he dicho, pero... sino que también incluso tenéis un grupo de música que se llama igual. Exacto, el grupo de heavy metal Suetagar. Sí, eso es un grupo de ya hace 40 años, siguen en activo, pero es de los 80 y da mucha caña. ¿Y cómo se lo tomaron tener una estrella con su nombre? Pues muy bien, efectivamente les gustó mucho la idea y además eso hizo que mediáticamente también mucha gente lo uniera a ellos y se uniera a la propuesta, ¿no? Y cuéntanos un poco cómo llegasteis a tanta gente, aparte de teniendo un grupo de rock. Pues yo creo que esa fue una clave. Yo creo que casi la mayoría de los fans de Suetagar se enteró y quiso participar. Y luego la segunda razón fue una coincidencia. El deadline para enviar las solicitudes de propuestas de nombres, etcétera, fue en diciembre, el 10, 12 de diciembre, si mal no recuerdo. Y el día 3 de diciembre es el Día Internacional del Euskera. Y entonces cuando nosotros tocamos las puertas de los medios, de los periodistas, radio, televisión, etcétera, fue esa semana previa al Día del Euskera y ellos lo relacionaron perfectamente con ello, ¿no? Vamos a tener pronto esta celebración y quizás pronto podamos tener ese euskera, esas palabras en el firmamento. Y ya, por último, pasamos de la divulgación a la investigación. Si no me equivoco, eres también profesora en la Universidad del País Vasco
y tenéis un grupo, el grupo de sistemas planetarios. Cuéntanos un poco, ¿en qué trabajáis en vuestro grupo? Sí, bueno, en el grupo de ciencias planetarias lo que realmente analizamos son atmósferas planetarias, atmósferas de los planetas, sobre todo del sistema solar, porque así es como empezó el grupo, pero es verdad que en los últimos años también hemos empezado ya a investigar un poco atmósferas de exoplanetas, de otros planetas. Pero seguimos siendo fuertes en planetas como Júpiter, Saturno o en mi caso Venus, cuya atmósfera pues, investigo desde que empecé el doctorado. Vemos y investigamos los movimientos que puede haber en esas atmósferas, es decir, los vientos, si cambian, no cambian y por qué, y también cómo se reparte la energía, tanto la que llega del Sol como una posible energía interna de los planetas, sobre todo en los gigantes. Y es verdad lo que dicen, centrándonos en Venus, que es tu tema, diríamos, es verdad lo que dicen que es como un gemelo idéntico de la Tierra, puede albergar vida. Cuéntanos. Bueno, es el gemelo malvado, diría yo, porque sí es verdad que tiene ciertas características parecidas o muy iguales, y de ahí el nombre de gemelo en cuanto a tamaño, masa, estructura interna del planeta sólido, etcétera, son muy parecidos, además están muy cerca entre ellos, y por eso se le ha llamado muchas veces el gemelo de la Tierra. Pero las nubes son de ácido sulfúrico, es decir, llueve ácido. La temperatura en las superficies de más de 500 grados día y noche, el efecto invernadero es brutal, entonces las condiciones son infernales y de ahí lo del gemelo malvado. Pero sí es verdad que si nos alejamos de la superficie, a unos 60 kilómetros de altura, ya las condiciones se asemejan un poco más a las que tenemos en la superficie de la Tierra. La temperatura ya es más agradable, la presión no es tanta y de ahí surge la idea, con la que ya llevamos también casi 40 años, de que quizás ahí, flotando en el aire, pueda haber vida. Evidentemente vida a nivel microscópico, pero sí que es verdad que hay gente que sigue con esa idea y que cree que es verdad. Muchísimas gracias, Itziar. Un placer tenerte aquí. Gracias. Y nos vemos. Muchas gracias. Nos vemos a la próxima. Exacte. Agur. Hasta luego. Ciao. I bé, i molt aviat passam al jurat, que ara ja han tancat les votacions i anem a donar resultat. El primer resultat de tot és la menció científica i que ens contin quins han estat els finalistes i els guanyadors. Conta'm-nos, Albert, qui han estat els guanyadors de la menció científica? A la menció científica, doncs, la cosa ha estat molt renyida i les dues que han quedat per davant és Kepler 70 a Coca i 16 Cygni B a Llibre de les Bèsties. I entre aquests dos, doncs, en breu, bé, anem una mica malament de temps, diu Sebastià, per tant ja dic que el guanyador és Coca, a la millor menció científica. Molt bé. Enhorabona. Ah, Moncho també, tu, sí. Sí, això, el mostral. I també tenim, per tots els guanyadors d'aquest grup, una aplicació de Photopills que vos permetrà veure i programar per fer astrofotografia.
Molt bé, moltes gràcies. I ara passarem a les mencions... Podeu baixar, si voleu, sí. I ara passarem a la menció artística. Qui ha estat el guanyador? Doncs molt bé. La menció artística també ha estat molt renyida, igual que la científica, i la cosa està entre AQR 858, els dimonis, i 61 Virginis de les Cales de Mallorca. I ja, per aguantar un poc més els nervis, un redoble de tambors, i el guanyador ha estat 61 Virginis Cales de Mallorca. Enhorabona, sí. Molt bé. I ha arribat el moment de saber la votació popular. Qui és que ha estat el guanyador d'aquesta categoria? Bueno, la votació hem tingut 194 vots en total, que ja sabeu que cada persona podia votar a 3 propostes i també la cosa ha estat molt renyida. La tercera posició ha sigut per a la proposta de Kepler 1333 els vents. La segona proposta ha estat per a 61 Virginis les Cales. I la primera posició és per a redoble de tambors. 858 dimonis. Així que enhorabona. Pugeu totes, pugeu totes. Enhorabona, teniu la completa de les rondalles. I de res, enhorabona per la vostra fita. Espero que disfruteu del premi i molt bé, moltes gràcies. Un agraïment final a tothom, a tots els professors, a tots els alumnes per haver participat en aquest concurs. La vostra feina ha estat totalment essencial, no podríem haver fet res sense vosaltres. També moltes gràcies a tots els patrocinadors, a l'Ajuntament de Santanyí, amb en Mateu en el cap, a la Regidoria de Cultura per haver-nos donat tot el suport, a la Societat Espanyola d'Astronomia, a totes les associacions rondallístiques i a tothom. També a tots els membres del jurat i, per favor, recordeu, si podeu ser per aquí avui vespre i vora baixa, tenim activitats en el Bisbe Vergés, podeu ser rondallers de l'espai i després anar a veure na Catalineta i na Filadó a la Torre Nova o a Moscari. Moltes gràcies a tots. Enhorabona per la vostra feina.